Es solo una leyenda. Estamos convencidos de que es real. ¿Qué? Las mujeres caníbales. ¿Mujeres caníbales qué son? Son una antigua comuna de feministas. Tan radicales, tan belicosas, tan extremistas que se comen a sus hombres. ¡Oh, eso! Bueno, si me gusta un chico, ustedes deberían... Ellas no se comen a sus hombres de esa forma, sino como lo hace una viuda negra. Tienen relaciones con ellos y luego los matan. Después, los trocean como si fueran reses y se los comen con guacamole. Els odiosos 8. Benvinguts a un nou programa dels Odiosos 8. Sou d'aquests que quan éreu petits us posaven el plat a taula i a la que fèieu la més mínima ganyota us deien allò de s'ha de menjar de tot, o si no ho tastes no sabràs si t'agrada. Doncs hi ha una sèrie de cineastes que han decidit portar aquest concepte fins a les últimes conseqüències. Sí, amics, estem parlant de canibalisme. Però canibalisme ben entès. No parlem de caníbals per raons de supervivència, com la famosa història de Viven o la Societat de la Nieve. Aquí creiem que per gaudir les coses s'han de fer per gust, no per necessitat. Així que us portem una deliciosa llista de canibalisme a la gran pantalla. Però si sou aprensius, no patiu, que hi ha propostes per a tots els paladars. Primer odiós. La matança de Texas Chainsaw Massacre. Pel·li de 1974 que es pot veure a Prime i a Filmin. De què va? Quin títol, Dani? Sí. És un títol pepino, aquest, És començar a dalt. Sí. Després diré quin era el primer títol que havien pensat en la pel·li. De què va la pel·lícula? En la pel·lícula ja a l'inici ja veiem unes paraules en fons negre i un narrador explica el que veurem. Un retrat de la tragèdia de 5 joves adolescents, en especial de Sally Hardesty i el seu germà Valley Franklin, que veuran com un idíl·lic passeig d'una tarda d'estiu es convertirà en un malson per tots ells. I això serà a Texas, com diu el títol. Saps qui és el narrador, Dani? Sí, és un que sortia al Juzgado de Guàrdia. És el jutge, Sí, em sembla, de Juzgado de Guàrdia. Ja m'he perdut. Sabeu que li van pagar per fer això? Molt, no? Un sopar. O què? Una bosseta de marihuana. Ah, vale. Peli de hippies en furgoneta, Sí? Tipus Scooby-Doo. No, Ja és allò que al minut ja dius han de morir. Sí. No, ho mereixen. Peli de matar hippies, a favor, no? La CIES. Qui és el director? No sé. No, sí, anava a comentar, has passat una mica per sobre de la persona amb diversitat funcional? Una persona... Perquè mires així, Perquè jo tu ets també soc divers funcionalment, Marc. No, perquè és la persona que em corregeix quan parlo malament. Que no parlo políticament correcte, em corregeixes, però jo mirava a veure si ho estava fent bé. Ho has fet molt bé, ho has fet molt Gràcies. Hòstia, aquesta pel·li us podria fer ara justament per com tracten el tio de la cadira de rodes. És el més insuportable. Sí. Tots ho són, però Sí. ell... Ja, però és que passen d'ell. O sigui, és en plan... Et deixem aquí la planta baixa d'aquesta casa abandonada i uns se'n van a banyar a l'estany, els altres pugen al pis de dalt i el tio es queda allà sol i diu no me dejéis. Tots sabem que està a la pel·li perquè és el germà de la tia Bona. Sí. No? Sí. Si no, no estaria. Bé, el director qui és el Top Hopper, que és la seva segona pel·lícula. Jo sempre havia pensat que era la seva primera pel·lícula. Però Jo també. No, és la seva segona pel·lícula. Té una La primera anterior que em sembla que no és de por. No sé, és en un títol en anglès, però no sé com... Sí, segurament, és un títol en No, anglès. vull dir que no s'ha traduït a l'espanyol, com la matança de Texas, vull dir. Doncs Ni tenia... el català, no? Ni el català. No. Digues. Tenia 28 anys quan va fer aquesta pel·li i, curiosament, quan va rodar la seva primera pel·lícula, tenia només 3 anys. O sigui, ja va començar molt aviat, però clar... La primera, 3 anys, llavors ja aquesta, no? i després aquesta. Sí. Vale. Per cert, La matança de Texas és considerada com la primera pel·lícula de terror adolescent, o de hippies, es podria dir. Relacionat a l'adolescència amb hipisme. Va sortir. Si és la primera pel·li de hippies, ja en els mitjans dels anys 70, havia tard la primera pel·li de hippies. De terror. Tu a la teva adolescència eres hippie. Vull dir que hi encaixes en el paper. Jo sí. També és la primera pel·li gore, i va canviar moltes coses com el codi estatunidenc de qualificació de pel·lícules o el debat sobre la violència. Jo discrepo que sigui gore, perquè la majoria de coses violentes passen fora de plano.
Sí, però... Sí, clar, va ser la primera que va... no té res, té molt poc d'explícit. Sí, és veritat, això el que vull és dir. veritat. Sí que és cert que jo feia ara molts anys que l'havia vist, la vaig tornar a veure, i em vaig adonar que coses que el meu cervell recordava, a la pel·li no es veien. O sigui, jo recordava perfectament com una noia en aquests ganxos, perquè al final... Sí. És va molt relacionat amb un escorxador, no? I tracten a les persones com si estiguessin en un escorxador, és un escorxador humà. Doncs hi ha el típic ganxo aquest... Com si fossin menjar. Sí, és una cosa que serà habitual avui en el programa. Hi ha el típic ganxo aquest on pengen els porcs i tot això, i pengen una noia. Jo, el meu cervell, recordava veure perfectament com el ganxo travessava la noia i no es veu absolutament res. O sigui, Jo vull dir que això és part de la direcció, que és molt important aquí la direcció, perquè en aquesta escena hi posen un cubell a sota. I encara que tu no veixis la sang, què penses que van al cubell? Pues litres i litres de sang. I és una imatge que et queda al cap tot i que no hi sigui a la pel·lícula. I de fet no hi és a la pel·lícula perquè en Toby Hooper tenia la idea fantàstica de que aconseguiria una qualificació perquè anés a unes certes sales que això no va passar mai. O sigui, va escatimar sang expressament pensant que arribaria més públic i que arribaria més cinemes, quan de seguida els cinemes li van dir que no. Digues, Dani. Per cert, aquesta escena que diuen del ganxo, per mi, quan jo la vaig veure la primera vegada, a La matança de Texas, és de les escenes més potents que he vist mai. O sigui, és increïble. Com el que diem, no? La I tot i que es veu molt poc, Sí, però la noia es fa com una cara així com dient, què passa, no? M'ha agafat aquí. Hi ha molt de primer pla, no? I hi ha molt de vincular-te amb el patiment que està rebent la persona sense ensenyar-te explícitament el que està passant. Sí. Part de la direcció i de la màgia d'en Toby Hooper en aquesta pel·lícula és això. Molta gent creu que tot el que va surt de la pel·lícula va passar realment, i això és gràcies, en part, al seu estil documental de cinema verité, no? Al principi també... Cinema verité és rodat amb 4 duros. Cinema barat. Sí, llavors, el recurs que tinc és una furgoneta i una casa trotinada. No hi ha jocs de càmera... No hi ha efectes especials, no hi ha res. Exacte. Si no puc travessar una tia amb un ganxo, doncs cardo la càmera davant i no es veu res. També la pel·li juga això del joc que també va fer Fargo, que és que al principi et diu que està inspirat en fets reals. No sé quina és la frase que utilitzen, però és allò perquè tu entris a la pel·lícula d'una altra manera, també. La vocació per això de ser desagradable, tot i que no siguin escenes pretesament gore, i és tota l'estona, perquè et fa primers plans de gent, diguéssim, no molt agraciada o així, d'aquests de rednecks americans i tal, bevent-se una cervesa, però fa amb un plano, tan primer plano, que li veus les dents, que li veus que és fastigós, tio. Sí. És que hem parlat molt dels hippies de ciutat, d'acord? I ens hem saltat una mica aquesta família disfuncional que també apareix a la pel·lícula, que jo, ara vaig a dir una cosa, i la penso seriosament. Deixa-ho anar. La penso seriosament. Va, barraca. Em recorda Superman. No em recorda Superman. Em recorda Alcarràs, d'alguna manera. Em recorda Alcarràs perquè la pel·li també fa una mena de retrat. Això no ho he vist venir. Però fixa't que ell ha canviat els hippies per préssecs. Tot el que més funciona com un rellotge. Atents. No. Jo parlo d'aquesta família disfuncional de l'Amèrica profunda que estan perdent el seu estil de vida, d'acord? Perquè a l'escorxador on treballaven han substituït la massa per una pistola d'aire comprimit i llavors maten els animals d'una altra manera i han perdut la feina i la vida moderna els està deixant enrere, com el Carràs. Bueno, i que mengen gent. Llavors, com reaccionen ells... La diferència és com reaccionen ells davant d'aquesta situació que sí que la vincula al Carràs, jo dic seriosament. Reaccionen a venjança de la gent de ciutat menjant-se-la. És el que fa la pel·li. Ara voten en Trump. Jo crec que hem anat a pitjor, no? Sí, millor que es mengessin els hippies de ciutat, sí. Aquesta pel·li és una mica la que inaugura la moda aquesta de gent parant a benzinera amb tarats mentals que els comencen a insultar i tal. Ostres, no t'ho sé dir, això, O sigui, és tan tòpica aquesta escena. Però sorgeix d'aquí? Ostres, podria ser, però, o sigui, és tan un tropo habitual del cinema de terror que no sé si hi ha una pel·li on passi a defensa, Deliverance també paraven, era una mica abans que aquesta, i també paraven una benzinera. De quin any és Deliverance? No sé, 2 o 3 anys abans que aquesta. O... Sí? Sí.
O sigui, allò de l'advertència que et fan quan estàs seguint un camí que et portarà a una desgràcia, a una calamitat, i et pares a la puta bencinera que està destartalada i tal, no sé si va més enrere. Jo ara, el més, no és una benzinera, òbviament, però el més antic que recordo d'això és la típica escena d'en Jonathan Harker anant a la posada i dient, vaig en aquell castell d'allà, i tots diuen, però què fas, boig? Exacte. On te vas? Ara, així, sí, i llavors els supersticiosos de poble t'adverteixen. Una mica... Mira si hem anat enrere en el temps, que hem anat a una novel·la de gòtica victoriana. La idea de la pel·lícula va sorgir en Hopper 2 anys abans, quan estava fent les compres de Nadal a uns grans magatzems, i estava realment fart d'estar envoltant de tanta gent, que va veure un mostrador de serres mecàniques i va pensar, ja sé com obrir-me pas ràpidament entre tanta gent. A qui no li ha passat? I a part que també, amb l'altre guionista, en Henkel, va pensar sobre caníbals i assassins en sèrie i es va informar d'un tal Ed Gein, que era aficionat a obrir tombes i dessollar els cadàvers i vestir les seves pells. De fet, tornarem a parlar d'aquest personatge, aquest psycho killer de l'Amèrica profunda, perquè és el mateix psicòpata que va inspirar la pel·lícula Psicosi, és que tot va sempre a Hitchcock, no? I El silenci dels anyells també va inspirar. Quin gran director que és en Toby Hopper. Quan vol. I quina llàstima que és com tan encasellat amb això i no sabies mai sortir-ne, no? Sí, també va ser un èxit inesperat, absolutament. Ningú s'esperava que la pel·li fos... Bueno, és que és salvatge. Això, la primera vegada que la veus, el que te fa com a espectador és percebre aquest salvatgisme que hi ha a les imatges que sovint no estem acostumats. I és que hi ha una cosa que sempre ens sorprèn. Cada vegada que miro aquesta pel·lícula, i potser l'he vist 3 o 4 vegades, no ho sé, crec que la primera la vaig veure amb vosaltres, fins i tot diria a casa d'un col·lega, però sempre em passa, i ara vaig exagerar una mica, però tinc la sensació que tanco els ulls un moment, els torno a obrir, i tots els protagonistes estan morts de cop. Que els maten així de ràpid. És una cosa que em passa de cop i volta, ja estan tots morts, tio. Queda la Final Girl, si vols. Però s'han carregat a tot whisky amb una velocitat i amb un salvatgisme que no és habitual. Noteu la brillantor dels ulls que té avui en francès amb aquest programa? Bueno, comencem bé. Com està gaudint? La matança de Texas. I això que el protagonista en Leatherface, que és aquest que tenim aquí a la pantalla, està refató, vull dir, la carn humana deu engreixar, perquè el teu està... I li costa perseguir les víctimes, però... Un dels motius pel qual van agafar aquest actor va ser perquè la primera escena que apareix, que és en una porta, ell ocupava tota la porta i volia aquesta imatge, que és molt impactant, que sobre la porta apareix ell també amb una massa, no? Aquesta que utilitzaven per l'escorxador, i es carrega el primer. Bé, el director rodava tots els dies de la setmana, entre 12 i 16 hores diàries, i aquell estiu va ser implacable a Texas amb temperatures properes a 40 graus i fins i tot a 46 a la mateixa casa dels caníbals. Rodaven una escena i corrien després a la finestra a vomitar. Això era provocat pel director artístic Bob Burns, que va posar pel terra entranyes animals i carn putrefacta. Per recrear aquesta atmosfera d'escorxador, Burns va reunir una col·lecció de cadàvers, 8 vaques, 2 gossos, un gat, 2 cérvols, 2 cabres i 2 esquelets humans autèntics. I a mi hi ha dies que em fa mandra anar a treballar, saps? Sabeu d'on va sortir tot aquest material d'animals morts? Els van robar d'un veterinari local. Però llavors, quan es va acabar el rodatge, tenien tot allò ple d'animals morts i van dir, què fem ara? Què fem ara? I es veu que un boig de la producció els va agafar tots, els va amuntegar i els va cremar. I la pudor que va quedar. Va ser terrible, una barbacoa salvatge, també. Bueno, i com la història transcorre durant 24 hores, els actors van estar amb la mateixa roba durant 5 setmanes. Tot devia cardar pudor fer el rodatge. L'actor Edwin Neal... A 40 Neal, graus. Edwin Neal, que és el que fa l'autoestopista, que surt al principi, aquell que està tan zumbat i després surt... És que no n'hi ha cap que giri rodó en aquesta pel·lícula. Després torna a aparèixer en la meravellosa escena del sopar familiar, que és increïble. Aquest actor va afirmar: rodar aquella escena va ser el pitjor moment de la meva vida. I havia estat al Vietnam amb gent que intentava matar-me. O sigui, la calor, la pudor de tot plegat... Però què era? Parlava de l'escena del sopar o la furgoneta? No, la del sopar. La del sopar. El sopar. És que a l'escena del sopar hi ha un moment que li Abuelo.
L'avi que portava una pròtesi Com vostè sabe. que se li anava desfent a mesura que avançava el rodatge. I hi ha l'escena, hi ha en aquell moment que li tallen el dit a la noia. Sí. I l'avi comença a xarrupar la sang. Sí, doncs resulta que van tenir un problema amb la pròtesi de la sang que no sortia i no sé què, i l'actor que l'estava fent al final ja estava fins la polla i li va tallar de veritat el dit a la noia. Bueno, bé. La pel·li va Comencem forts, La pel·li va costar $60.000 i va recaudar entre 5 i 10 milions a la seva primera setmana. I el títol provisional que abans he dit, en compte de la matança de Texas, es deia Head Cheese and Leatherface. Cabeza de queso i cabeza de cuero. Però al final va dir no, aquest nom és una És que la sonoritat de Texas Chainsaw Massacre és xula. Sí. Llàstima que la traducció perdem la motosserra, Sí. Però bueno. A qui li recomanem la pel·lícula? A la Carla Simó? Cinema verité. Sí. Els joves que comencin a veure pel·lis de terror com van fer nosaltres, jo crec que aquesta els impressionarà. Sí, si només has de veure un slasher a la teva vida, no? No ho hem dit, és un slasher? Sí. No m'han dit que hi havia una Final Girl i tal. Segon odiós. Holocaust caníbal. Caníbal Holocaust, pel·lícula de 1980 que ara mateix podem veure a Félix Soler. La fas tu, aquesta? La faig jo. Dari. De què va? Mira, abans de dir de què va, les dues primeres pel·lícules són pel·lícules que no vaig veure en el seu moment per la llegenda negra que portaven. Quina és? La Matanza de Texas? Sí. Mira, la vaig veure tard. La vaig veure d'adolescent. Bueno, clar, perquè com la van fer no havies nascut, tio. No, sí, però jo considero que la vaig veure ja en el moment... L'hauria d'haver vist abans. Com vas dir que per parlar avui portaries Holocaust caníbal i et vaig dir que tal i em vas dir no l'he vist, vaig flipar perquè feia 20 anys que et sentia parlar d'aquesta pel·lícula i jo pensava que l'havies vist més d'una vegada. La portada d'Holocaust caníbal em causava malsons. La foto que tenim aquí... Algú havia vist la pel·lícula abans d'això, no? La foto que tenim aquí és l'única que he pogut trobar per internet que poguéssim posar així a YouTube sense... Bueno, no sé. Jo us dic que Holocaust caníbal és una trilogia, he vist les altres dues. Bueno, una trilogia caníbal del mateix director. He vist les altres dues. Però Holocaust caníbal, jo què sé, la llegenda negra que envoltava la pel·lícula, més la portada de videoclub, perquè va haver-hi un moment en els anys 80 que les portades es feien, eren obres d'art que es feien per impressionar el client que anava al videoclub. Era brutal, aquella portada. La portada, bueno, diguem-ho, no? És la portada una dona empalada. És una dona empalada. De què va? Després de què va l'Holocaust caníbal? De què pot anar? A més, quin títol més impressionant, Holocaust caníbal. O sigui, cada paraula està ben escollida. N'hi ha dos? De què va? Podem començar. Va. Després que un equip de reporters desaparegués a l'Amazònia, una expedició surt a buscar-los i descobreixen les barbaritats que van fer fins que la jungla els va posar a lloc. Així he resumit la pel·lícula. És com dir-ho tot i no dir res, Sí, començo a parlar una mica d'aquesta llegenda que envolta la pel·lícula, perquè 10 dies després de la seva estrena a Milà, perquè la pel·li és italiana, la pel·lícula va ser confiscada pels tribunals italians i el director Ruggero Deodato va ser detingut i acusat d'assassinat. Poques vegades ha passat això, en el món del cinema. No, en Polanski va ser per violació, però assassinat no em sona. Ja, però, bueno, en aquest cas, com a mínim, era mentida. No em poso amb Polanski, Deodato es va haver de posar en contacte amb els actors per portar-los vius davant del tribunal i així demostrat que no havien estat, en realitat, al menú del dia en un poble caníbal. Ruggero Deodato, És un director que jo us poso ara. Acaba d'arribar a la vostra vida per quedar-se, T'asseguro jo que no. Cannibal Holocaust va ser un dels primers èxits a utilitzar el format del found footage, metratge trobat. Molt abans que es popularitzés amb el projecte de la bruixa de Blair al 1999 o coses com Paranormal Activity ja al 2007. Entre el gore, la càmera tremolosa, el muntatge pseudodocumental, que en Dani diria cinema verité, l'espectador acaba preguntant-se si el que està veient és real o no. Spoiler. Una part sí és real i no la que tu voldries.
Vale? De fet, aquesta crec que és la millor idea que té la pel·lícula. Quina? La del metratge trobat. La utilitza molt bé, no? La utilitza Està molt mal explicat. Sí, bueno, sí. Està molt... O sigui, Com costa entendre... qualsevol pel·lícula italiana dels 80. Però Costa... vale. Bueno, va, Spencer i Terence Hill. Però costa molt entendre què està passant, però el fet de... Tenim aquest material, l'hem trobat, l'anem veient amb l'espectador per saber què els ha passat, és l'única idea bona que té la pel·lícula. La resta és basura vamos, terrible. És una pel·li molt escombraria. És una pel·li que passa directament al meu top 3 de les pitjors pel·lícules que he vist mai. I no és vist dolentes. Les que em va veure en francès. Bueno, és la provocació perquè sí, no? Una mica. En és el que tots anava a els dir. aspectes. Sí, perquè si vol ser desagradable ho aconsegueix. Sí, i tant. Clar, que a mi em va passar... Tinc un problema amb aquesta pel·lícula i és que em vaig aixecar un diumenge al matí molt aviat i vaig dir, bueno, he de veure les pel·lícules aquestes que fem aquí en el programa i em vaig ficar Holocausto Caníbal mentre feia un cafè i menjava galetes i llavors et planteges coses. Però creus... Com de malament ha anat la teva vida per estar un diumenge al matí menjant galetes i fotent un cafè veient aquesta merda. Però clar, creus que hi ha una hora bona per mirar-la? Dius al matí com si tal, a la tarda hagués estat millor? No sé, tio, però en aquell moment, tio, vaig Posa-te-la pensar... una tarda i en parlem després. No, la 2, és una trilogia, dius, no? No, posaré una... Sí que hi ha una segona part, però no té res a veure amb aquesta. Hi ha una anterior, no? Mundo Caníbal. És una trilogia de pel·lícules que el director va dedicar al canibalisme. Sí. No tenen un fil conductor. Sí. El director va veure Tu que que això li l'has va vist anar bé. totes tres? Totes tres són tan dolentes com aquesta? Hòstia, no sé, fa molt que les vaig veure. Jo no tinc problema amb que sigui bona o dolenta, Jo tinc problema amb un tema que tractarà després en francès, que és el problema que tinc amb la pel·lícula. De fet, he dit que hi ha una part que sí que és veritat. I ara vaig a parlar de la part que sí que és veritat de les imatges. Si Caníbal Holocaust és coneguda per una cosa, és per la seva línia ètica que ni està ni se l'espera. Perquè els assassinats humans són fake, tot i que ens agradaria que fossin de veritat, però les execucions d'animals són ben reals. Entre les víctimes que hi ha a la pel·li, un coatí, una tortuga, en una escena llarguíssima i fastigosa, una boa, una taràntula, un porc i 2 micos perquè van haver de repetir l'escena del mico 2 vegades. Ara, si en una conversa informal us pregunten quants animals han mort a Holocaust Caníbal, ja ho podeu dir, són 7. Són 7 els animals. No. Estic tan radicalment en contra d'aquesta merda, Sí. però tant... És xungo de mirar, És molt És que xungo de mirar. jo esperava passar-ho malament per altres motius. No és per mi, aquesta pel·lícula. No, ni per mi, Jo ho vaig És passar com, bastant hòstia, malament. O sigui, l'escena... Tarde de Soledad igual serà la hòstia, però jo veure Patir un toro passo. I a mi amb aquesta pel·lícula veure els animals destripant-los és com... El problema és que saps que és Ho veritat. sento, tio, però jo passo El d'aquesta problema és que merda. veus que és veritat. O sigui, tu estàs veient... Jo no tenia ni idea de tota la moguda aquesta, Jo tampoc. I estava veient la pel·li i vaig... Jo estava fent un cafè. No, però vull dir... M'ho vaig trobar. Que podies tenir el dubte de si és efectes especials o no. Sí. Però estàs veient això i dius, hòstia, això és veritat, tio, vaya merda. Perquè és evident que no tenen prou Correcte, no hi ha pressupost per fer-ho. Prou pressupost per fer-ho bé. Moltes escenes d'aquestes també acabaven, la segona pel·li on els actors acaben vomitant fora de càmera, o en aquest cas, fins i tot dins de la càmera es veu un actriu vomitant, que és real, també. Però bé, si puc ser una mica cruel, com a mínim els indígenes del rodatge van tenir sopar, perquè es fotien els animals que anaven desquarterant durant el metratge. En fi, hi ha qui diu que Caníbal Holocaust és una dura crítica a l'imperialisme, al sensacionalisme dels mitjans i el fet que els blancs, quan van a llocs on no se'ls ha convidat, solen ser els autèntics salvatges. Però, segons el mateix Deodato, ell només volia fer una pel·lícula de caníbals. 0 comentari social, 0 denúncia, només gent menjant gent, mentre sona música inquietant. Que realment és la impressió que música inquietant, no. O sigui, la música està tan fora de lloc de la pel·lícula que és com de comèdia soft, que no té res a veure amb el que estàs veient. Que la cançó principal va aparèixer el 2022 a Eufòria, la sèrie, perquè res diu drama adolescent, com la banda sonora d'aquesta pel·li de caníbals. I és que m'agrada parlar de la banda sonora perquè
hi ha títols com El càstig de les adúlteres, La massacre de la tropa, Amor amb diversió, Dones crucificades, Relaxant-se a la sabana o Bevent coco. Els títols de les cançons de la pel·li, Només falta Hakuna Matata, És brutal. No em sembla pitjor la banda sonora que la pel·lícula, tot i ser terrible. És que odio aquesta pel·lícula profundament. Acabant. Resulta que el canibalisme ven, i encara que costi de creure, Cannibal Holocaust va ser un èxit brutal, va ser la segona pel·lícula més taquillera al Japó l'any 1983, només darrere d'E.T., l'extraterrestre. Això vol dir que hi havia famílies sortint de veure E.T. i deien, bueno, ara em ve alguna cosa més de gust veure gent menjant gent, no? És que ara que dius això del Japó, els japonesos li demanaven al director que fes més pel·lis de caníbals. A part de l'anterior i aquesta, igual que al Leon li deien fes més westerns, a ell li deien fes més caníbals. Bueno, és el seu gènere, gènere, d'en Rogero Deodato. O sigui, dubto que parlem d'ell en un altre sentit que no sigui sobre el seu cinema de caníbals. Bueno, siguem clars, aquesta pel·li no hauria d'existir. Sí. Però ja que existeix, a qui li recomanem? A ningú amb seny. Tercer odiós. Mujeres caníbales de la selva del aguacate de la muerte. Com vaig sentir aquest títol, vaig pensar, mira, els distribuïdors espanyols fent de les seves. Fins que vaig veure que realment la pel·lícula es deia... Cannibal Woman in the Advocato Jungle of Death. Perfecte. Pel·lícula del 1989 que es pot veure, com si no, a Filmin, on hi ha les pel·lis de qualitat. De què va? Títol estúpid. De què va, És que el títol ho té tot. Ja és la sinopsis. No deixa marge de maniobra, no? És que entren hasta els advocats. Vull dir, no és un tema menor en aquesta pel·lícula. Títol estúpid per a una pel·lícula intel·ligentment molt idiota sobre una selva de Califòrnia on hi ha els millors advocats del món, però també una ferotge tribu de dones caníbals. El oro verde. Així que tinc una pregunta per a aquesta taula. Homes? Sí. Homes que sou, què estaríeu disposats a fer per un bon plat de guacamole? Jo res, no m'agrada el guacamole. A mi sí que m'agrada. No t'agrada guacamole? Passem de les pel·lícules, anem a aquest tema. Com és que no t'agrada guacamole? No sé, tio, no li trobo el què. La gent està molt flipada. I amb què te menges els nachos? Amb formatge. amb tripes de tortuga, com l'Holocausto Caníbal. Aquesta pel·li... Els Estats Units no pensen igual que tu, com a mínim en aquesta pel·lícula. Bueno, molt avançada que al seu temps, perquè va preveure tota aquesta albocat abans dels branys. I va preveure tot el tema de les dones caníbals. També. Això ho signa J.F. Lawton, un home famós per haver escrit el guió de la comèdia romàntica sobre prostitució més famosa de tots els temps. Sabeu de quina parlo o no? De quina parlo? Anora. Pretty No, Anora és... Diuen que és com una nova versió de... Sí, Pretty Woman. Vale, que hem d'enllaçar Pretty Richard Woman Gere, i Mujeres Caníbales de la selva del aguacate de la muerte. Perfecte. Exacte. De totes maneres, en aquest programa jo crec que ens encanta quan l'alta cultura i la porqueria es creuen. I com no podia ser d'una altra manera, aquesta pel·lícula estúpida té un rerefons literari i cultureta, ja que s'inspira lleugerament, això sí, en la novel·la El cor de les tenebres de Joseph Conrad. Sí, ho vaig pensar. O en la pel·lícula Apocalipsi Now de Francis Ford Coppola, però canviant el Vietnam per Califòrnia i el Vietcong per dones que van vestides de manera sorprenentment poc pràctica per una selva plena de perills. Però mantenen el nom del personatge a rescatar, que canvia de sexe, però segueix dient Kurtz de cognom. Exactament. Això ho mantenen. És la Adrienne Bevier, no sé dir-ho, el seu cognom. La de la sèrie. Que és una musa de sèrie B. La sèrie UV, no? Sí? A UV sortia? Sí, la dolenta. Sí. No és la Diana, Sí, i tant. No, Dani, l'estàs confonent. No, és un perfil de morena molt similar, però és la que sortia a Rescate en Nova York. Sí, o sigui... No és la de UV, segur? No, és la ex d'en Carpenter. Va fer molt de cinema amb en Carpenter. Abans deies el del guionista i director. Jo crec que en aquesta pel·li queda demostrat que és molt bon guionista. Per mi, Té moltes coses bones al guió i altres no tan bones. Ni gota d'ironia, Vull dir, que és un treball, diguéssim, d'inici de carrera, però que hi veus una intel·ligència darrere. Com a director, no s'hi va dedicar massa més, Jo no li veig, Jo no li veig. Diversitat d'opinions, està bé.
No sé si ho he dit ja, però aquesta pel·lícula és molt idiota. El punt idiota el té. I és una llàstima perquè la cosa només funciona sobre paper, que és una mica el que estava dient en Marc. Es tracta d'una paròdia simpàtica, però molt òbvia. De fet, aquí sovint hem parlat de pel·lícules on jo podia veure una lectura classista o així, de classe, i hem discutit si la tenia o no. Aquí no hi ha discussió possible. O sigui, la pel·li ho fa intencionadament, no? Que té com una lectura feminista, masclista, etc. Però anem a parlar una mica de l'elefant a l'habitació, perquè la pel·li té un problema. Un? Per mi, el pitjor problema que té és el que vaig a dir ara. Els advocats. No. Per mi és el títol, El títol per mi és el problema, perquè poca broma amb el títol. Ens hem enfotut del títol, però el títol és fantàstic. El títol és increïble, O sigui, Mujeres caníbales de la selva del aguacate de la muerte. El títol t'ho promet tot. No deixa ningú enrere, el títol. No, exacte. I però això és un gran problema. Perquè després vosaltres la peli, no? creieu que la pel·lícula està a l'altura i fa justícia al títol? No. Ho pregunto, No, evidentment la pel·lícula el gènere és comèdia tonta. I és una pel·lícula que no té cap mena de sentit, que hauria de ser un telefilm, i que no entenc com ningú hi ha posat diners. Ha dit, et produiré una pel·lícula sobre tal. Jo crec que aquí poses un bon director de comèdia i la pel·li automàticament et puja a nivell i et fa molt més riure. O sigui, per mi, la pel·li, el seu problema més gran és de direcció i d'actors. De direcció i d'actors. Bueno, d'actors és... És com un Hi ha coses que dius, això m'hauria d'estar fent riure. Jo la no veig, em fa riure Marc, perquè l'execució és nefasta. Sí. Marc, Això m'ha passat moltes la vegades. veig una mica com un gag del Saturday Night Live molt allargat, molt allargat. És com Quatermain, que era una còpia barata d'Indiana Jones. Sí. Això no deixa de ser una còpia barata de Quatermain. Vull dir, cada cop és un joc de nines russes on anem baixant graons cada vegada més. Sí, però això aspira a ser una comèdia. O sigui, Sí, és intencionada. això t'ho agafen els as, els directors de Agárralo como puedas, Aterriza como puedas. Però ja no és el tipus d'humor que vol fer aquesta pel·lícula, Perdona, però n'hi ha bastant, Hi ha jocs de paraules absurds. Jo crec que hi ha un joc més exagerat. És humor exagerat. O sigui, se n'en foten a través d'un dels personatges. Ara et diré una escena que l'encaix perfectament a qualsevol d'aquesta. Hi ha un moment que la doctora aquesta diu me'n vaig a la selva i tal, i està a la universitat, i la recepcionista de la universitat comença a treure armes de foc i li comença a donar. Veritat. Això és zaz total. Sí. Hi ha el moment aquell que entren en un bar, les dues noies, que tots són tios perquè els hi facin de guia per anar a allò, i li surt un ninja, un Rambo, un Indiana Jones. Sí, això és humor del zaz, totalment. Sí. Humor absurd. Tens raó. Hi ha un moment que la noia diu... I el ninja es caga de por. La noia tonta que només pensa en el sexe de la universitat, hi ha un tio que li diu: ¿te vienes al concurso de camiseta mojada? No puedo, todas mis camisetas están secas. Això és un humor absurd d'Aterriza como puedas, tio, no fotem. És així, però no ho manté perquè llavors es perd amb altres tipus d'humor. I podem dir... Està mal executat. També hi ha humor tonto de caigudes, per dir-ho així. Sí. Un altre, mira, tu agafes el protagonista, que és el personatge aquest d'en Jim. Quan el presenten, que és en aquest moment que surt el ninja, el Rambo i tot això, surt ell, que està caient tot el rato d'això, me'n vaig a un extrem, però tu agafes un tio, un expert d'humor corporal com pot ser un Peter Sellers, fent el mateix i t'escollones de riure. L'actor és nefast. I la direcció és nefasta. I va caient i no fa gràcia, i dius, això m'hauria de fer molt de riure, i no. I a més, perquè van intercalant escenes, com aquesta escena del bar que dius on te van a buscar un guia, que és d'aquest tipus d'humor, i llavors ho interpel·len amb altres moments de la pel·lícula que no és d'aquest tipus d'humor. I llavors es perd tota la poca gràcia que pogués arribar a tenir la pel·lícula. I podem dir que l'àudio del principi del programa és aquesta pel·li. També. O sigui, el diàleg que jo trobo divertit, que ha començat el programa, és una escena de la pel·lícula. Tu estàs molt a favor d'aquesta pel·lícula, no? No, tinc els meus dubtes, també. O sigui, jo crec que amb el títol que té, la pel·li hauria de ser molt millor. Bueno, t'ho dic de veritat, Per mi, Mujeres caníbales, comparat amb Holocausto caníbal, és Hamlet, Això sí, estic claríssim. La vas veure al matí fent un cafè, també, o no? No recordo. Una torrada amb el bocat? Crec que la vaig veure després de dinar. Vaig dir, amb això dormiré, i no em vaig dormir. Vaig quedar pilladíssim. Veus que bé? Bé, el film, a part d'això que hem dit, també considero que és una mica una paradoxa ambulant. Si fem un parèntesi, m'agradaria explicar què és el cinema d'explotació.
El cinema d'explotació és aquell gènere de pel·lícules que es caracteritza per tenir baix pressupost i ser sensacionalista. Cosa que li encaixa bastant a aquesta pel·lícula, no? Sí, estaríem d'acord, no? Però hi ha alguna cosa que no acaba de quallar aquí en fer una pel·li d'explotació sobre, bàsicament, el feminisme. És una jugada una mica estranya. La cinta és una sàtira social que se'n riu del masclisme i del feminisme, i bé, també dels albocats, com hem comentat. Està plena d'acudits sobre la lluita de sexe, fets amb un enginy inusual per una pel·lícula que té dones caníbals com a títol, però també és una explotació descarada de dones amb poca roba corrent per la jungla. És com si haguessin intentat fer una crítica social i a mig camí haguessin dit i si afegim una Playmato 2? I així que sí que hi ha feminisme, perquè n'hi ha, però bastant light. Hi ha canibalisme també, però molt, molt light. Hi ha pits i cuixes, però super light també. I al final el que et queda és el càsting caminant per un bosc i patant la xerrada de manera prou divertida durant hora i mitja. Un bosc. És un bosc, allò. He viscut en pisos amb més plantes, amb el balcó amb més plantes que allò, perquè veus que està passant tot el rato pel mateix lloc. Està rodat en un metre quadrat. Jo crec que només surt un albocat o dos a la pel·lícula, perquè el tercer albocat ja no se'l podien permetre. És allò que en un àpat un dels actors durant un descans obre una bossa de patates i ja el pressupost se'n va a la merda. Bueno, jo tinc una pregunta. La recomaneu a homes, a dones, a tots dos? Què feu? A caníbals. Jo a tots dos. Sí, a tots dos. Jo a tots dos. Si heu de tornar a veure per enèsima vegada Pretty Woman, però escolta'm, mireu aquesta, no? I un cop dius, va, avui la pel·lícula que em posaré serà Mujeres caníbales de la selva de l'aguacate de la mort. Un cop passes aquesta barrera, fins al final. Quart odiós. El silenci dels anyells, pel·li de 1991 que podeu trobar a Filmin. Ara ja ens posem seriosos i anem a parlar del caníbal cinematogràfic més famós de la història del cinema. O com a mínim el que s'han portat més premis. Tenim l'estrella del rock del canibalisme, aquí, no? De què va aquesta? L'FBI està buscant un assassí en sèrie anomenat Buffalo Bill que, a part de matar les seves víctimes, els hi arrenca la pell. Llavors, l'FBI demana a una de les seves agents en formació que entrevisti el psicòleg Hannibal Lecter, encarjolat per assassinat i canibalisme, perquè li faci un patró de conducta que ajudi a trobar a Buffalo Bill. Només al poc de començar la pel·lícula, hi ha aquella escena en la qual Clarice Starling, la jove agent de l'FBI, entra a la presó de màxima seguretat i veiem per primera vegada a Hannibal Lecter amb peus, estàtic, sense parpellejar, al centre de la seva cel·la, esperant-la per ser entrevistat. I quan aquella escena ja veus, o com a mínim pots arribar a ser conscient de dir això aconseguirà transcendir. Aquest personatge pot marcar una època, perquè el magnetisme que té, ella i ell, et fa com plantejar-te de dir això pot arribar, això pot funcionar. Aquesta pel·li té... Bueno, em va passar també amb La matança de Texas, la vaig tornar a veure i vaig dir, uau. O sigui, era més bona i fins i tot el que recordava. Amb les dues em va passar el mateix. Però aquí és que té molts moments. Hi ha escenes de pel·lícules que passen a la història, però aquesta pel·li, com a mínim, en té 3, tio, de momentassos d'aquests que dius, uau, un és aquest que dius tu, l'altre el típic de l'Hannibal Lecter, com fa aquell allò, així amb la boca. La màscara. El moment en què s'escapa ell, que hi ha un policia penjat com un àngel i tal. O sigui, té molts de moments que et queden gravats a la memòria. Imatges. Al final també, t'agradi o no t'agradi, al final. És molt icònica, té dos actors superentregats en els dos papers protagonistes i una mica el que tu deies de l'escena aquesta que ja ho veus que la pel·li ja és una grandíssima pel·lícula. I sobretot perquè aquesta escena és al poc de començar, és el començament. Però jo et dic una cosa, Ferran. Jo, només de veure la primera escena amb la Clarice Starling corrent pel bosc, entrenant-se, i que s'escolta només la seva respiració i la banda sonora, com està rodada. Aquella boira. Aquella la boira, molt gris, no?
té colors molt apagats tot i tal. Només amb aquest moment tan atmosfèric i la manera que ens ho estan entregant, que ens ho presenten, que ho estan fent superbé, jo ja estic a dins de la pel·li. Ja, com presenten a tots els personatges de la pel·lícula? O sigui, heu parlat de la presentació de la Clarice, de l'Hannibal Lecter, però el tio que fa de jefe de la presó on hi ha l'Hannibal Lecter, amb 3 segons ja saps que és un tio escarós, fastigós i d'allò. El jefe de la Clarice, amb 3 segons ja t'has fet, el teu cap ja sap com és aquell personatge. O sigui, és impecable això. En un moment, com et construeix els personatges. Sí. I a més, sembla també que el llibre comença igual, que dius tu, entrenant no diré el nom de l'actriu encara, la Clarice, no? I comença igual, em sembla que és bastant fidel al llibre. Pues no havia de començar així la pel·lícula, La pel·lícula començava en una altra escena i va ser una mica la Jodie Foster que va tenir la idea de que aquest fos l'inici. Ja ha dit el nom. Sí, soc la Jodie Foster, ningú ho sabia, el silenci dels anyells. Joder, la puta. La pel·li començava amb una escena que van utilitzar després, que és allò de que entren a fer una redada i després es veu que és fals, que és un entrenament. Hi ha aquest engany, que és un tòpic. És una cosa que s'ha utilitzat molt. O fer passar un entrenament com una cosa real fins que te n'adones del fake. Això li semblava a la Jodie Foster i va convidar el director a fer-ho d'una altra manera. Hi ha una cosa, ara que ja hem desvetllat el misteri de qui és l'actriu protagonista. Ara no hem de saber qui és ell. Com siguem tan locos de dir qui és l'actor, llavors ja... Anthony Hopkins tenia un paper en aquesta pel·lícula perfecte per lluir-se. O sigui, ja té mèrit el que fa, no li vull dir cap mèrit, el que fa Anthony Hopkins. Però és que és un paper que teòricament s'hauria de menjar el personatge de la Clarice i hauria de ser la típica pel·lícula on hauries de dir és que clar, el paper de l'Anthony Hopkins eclipsa tots els altres actors de la pel·lícula. I la Jodie Foster, tio, és que és brillantíssima, tio. Per 2 motius. Continguda, està perfecta. Bueno, Jodie Foster aquí venia, a més a guanyar un Oscar per Acusados. Però, a més, Anthony Hopkins surt molt menys que Jodie Foster. Jodie Foster és l'autèntica protagonista de la pel·lícula, tot i que... Però que no li roba l'escena quan estan junts, eh? Però no, i és que l'altra cosa és que quan ells estan junts, hòstia, funciona superbé. I una de les maneres que van aconseguir mantenir aquesta química entre ells dos és que fora del moment en què rodaven ells dos, no es veien. Els dos actors no van parlar en cap moment del rodatge excepte quan estaven rodant les seves escenes. Es veu que l'Anthony Hopkins li fa una mica respecte a ella perquè acabava de guanyar un Oscar i ell en aquell moment estava compaginant cinema i televisió i la Jodie Foster veu que l'Anthony Hopkins li fa una mica de por. Cinema, televisió i teatre, perquè en Hopkins en aquell moment ja tenia una certa edat i estava repensant-se la seva carrera com a actor de cinema i va ser l'èxit d'aquesta pel·lícula el que va dir, no, seguim per aquí, però s'ho estava replantejant. I en el sentit de com funcionen les escenes entre ells dos, hi ha una cosa que és de direcció, que en principi ell està a la presó, ell està fora. El que tu hauries de veure són, enmig de tots dos, són uns barrots. Però això no t'ho dona la pel·lícula. Fa un joc. Fa un joc que és que hi ha un vidre. Es veuen a través d'un vidre. El no tenir res visible entre ells dos, el que es crea és una intimitat que la pel·lícula aprofita superbé. Sabeu en qui es va basar Anthony Hopkins per fer el paper de l'Hannibal Lecter? Qui? A l'ordenador de 2001, una odissea en l'espacio en HAL 9000, amb la veu de l'ordenador. Aquella veu freda, aquella veu sense sentiments. Hem parlat dels actors, anem un moment pel director, Jonathan Demme. El tio venia de consolidar-se durant la dècada dels 80 fent comèdies. Chicas en pie de guerra, 84, amb Goldie Hawn, Algo salvaje, a l'any 86, amb Melanie Griffith, o Casada con todos, a l'any 88, amb Michelle Pfeiffer. I de cop, 3 anys després, El silenci dels anyells. És la pel·lícula que el va portar al seu top de cinematogràfic, juntament amb la següent pel·lícula que va fer l'any 93, que era el Philadelphia de Tom Hanks. Quan va fer aquesta, després li van venir ofertes de més pel·lis en sèrie i va dir no, vull fer el que em doni la gana, però no va tornar a fer cap més comèdia. No va fer cap més comèdia després d'aquestes. El silenci dels anyells també va donar peu a una saga. És la primera pel·li d'Hannibal Lecter? No.
és l'última pel·li d'Hannibal Lecter? Evidentment no. A l'any 86 ja havia aparegut aquest personatge a la pel·lícula Hunter, pel·li dirigida per Michael Mann i on Hannibal Lecter està interpretat per el Brian Cox. Evidentment, com a bona producció de Dino De Laurentiis, va ser un fracàs estrepitós. I ell no va seguir amb la saga. Llavors, van fer aquesta del Silenci dels Anells, va funcionar superbé, evidentment, i va venir una seqüela de nom, es deia Hannibal, on tornava Hopkins, però sense el director i sense Jodie Foster, que es veu que tenia discrepàncies amb el guió. Un any més tard d'aquesta, el 2002, va arribar Dragón Rojo, que era una nova versió de la primera, Hunter. De nou, amb Anthony Hopkins, i per últim van aparèixer dues sèries relacionades amb aquest univers, Hannibal a l'any 2013 i Clarice a l'any 2021. Dragón Rojo, que és anterior al llibre del 81. Vull dir, abans d'aquest... Sí, és que és Hunter. Dragón Rojo és Hunter. Per això. És la mateixa. Sort que hem vingut a parlar de la bona, no? Per això. De fet, Hannibal... Bueno, la sèrie d'Hannibal no estava mal, Hannibal la sèrie no l'he vist. volia que, no sé si era la seva quarta temporada, expliqués els fets que succeeixen a la novel·la de El silenci dels anyells. El que passa per un problema que no van aconseguir els drets, etc., no ho van poder fer així. Abans, amb Mujeres Caníbales, parlàvem del feminisme. Jo no recordava el feminisme d'aquesta pel·lícula. Quan ho vaig veure, em va venir, feia molt que no la veia, em va venir com de nou. I és molt present tot el rato com t'està mostrant com la Jodie Foster intenta surar en un món ple d'homes. Sí. Ella, a més, que té aquest físic que és bastant baixeta, bastant, diguéssim, poca cosa, i com tot el rato ha de fer un esforç físic sobrehumà per entrenar-se. I no li fan cas. I no li fan cas. I no li fan cas, i tot el rato la miren i a tu et posen al punt de vista de la Jodie Foster i veus totes les mirades dels homes fent... La mirada masculina està molt present. Hi ha una mena de pressió sexual cap a la seva presència, que és una cosa que les dones poden sentir molt a la nostra societat, i aquí apareix. De fet, només hi ha dos personatges masculins que realment l'entenen. Un és el seu superior, que l'apoya, i l'altre és Hannibal Lecter. Sí, és així. Com enriqueix la pel·lícula tot això que estem dient? Que són detalls que una altra cinta no hagués valorat, un altre director o un altre tipus de producció no hi sortiria, i en aquí, tot i que no és una cosa que defineixi la pel·lícula de per si, li dona un punx brutal. La pel·li és un thriller amb majúscules. M'agrada molt... Un thriller. M'agrada molt aquesta pel·li. Les interpretacions, la seva química, l'ambientació, la tensió que transmet la pel·lícula. Hi ha escenes que comencen i ja dius, aquí passaran coses. És com l'escena de la presó de l'Hannibal Lecter que deies tu abans, ja es palpa tot, és molt xulo. Jo vull... Això que acabes de comentar m'interessa, perquè està vinculada al terror la pel·lícula o no? És una pel·lícula amb elements de terror o no? I per això jo crec que sí. Jo crec que no. Per això jo accentuo la paraula thriller. Perquè per mi és un thriller. Per mi, m'agrada pensar en ella com l'única pel·lícula de terror que ha guanyat l'Oscar. M'agrada pensar que és de terror per donar-li aquesta etiqueta. I, per exemple, a Fangoria Magazine se li va negar l'oportunitat de cobrir aquesta pel·lícula perquè Orion Pictures i els cineastes consideraven que l'enfocament de la revista en el gènere de terror estigmatitzava les seves possibilitats de la temporada de premis. Era fer-la de menys, sí, en certa manera. Van voler com amagar elements de terror que tenia per guanyar més premis. Jo crec que els té, llavors, al final són etiquetes, i jo crec que li pots posar i no canta gens. I és curiós perquè hi ha dos cameos a la pel·li molt vinculats al terror. Apareixen en Roger Corman i en George Romero. Ah, sí? Per una altra banda, fa aquestes coses. La pel·li va guanyar 5 Oscars. Pel·lícula, director, actor, actriu i guió adaptat. O sigui, va guanyar lo gros. Poker. Aquí recomanem el Silenci dels Anyells. A qualsevol persona que li agradi el cinema, no sé. Sí, t'agraden aquests thrillers psicològics. I que no t'agradi. És una pel·li que jo crec que pot agradar a grans cinèfils com a gent que no ho sigui. Si no, qui no l'hagi vist i li agradin totes les pel·lis que en són hereves, que és molt ampli qualsevol thriller d'aquests de psicòpates, jo què sé, Seven i tot això, si no l'heu vist, aneu a la font. Moltes d'aquestes han mamat d'aquí, Aneu a la font. Cinquè odiós. Delicatessen. La fas tu? Em pensava que la feia en Dani.
No, la faig jo. Ostres. Perquè cinema europeu has dit en Dani, no? Ja veieu que no em miro gens el guió perquè estava convençut que la... Però és que en el guió no ho diu, qui fa la pel·lícula. En el drive que tenim. Sí, allà ho posa i estava convençut que la feia en Dani perquè em va donar la tabarra molt de temps amb aquesta pel·lícula. És una pel·li de l'any 91, quan en Dani ens matxacava molt amb... Tens que veure esta pel·li. I és una pel·li francesa que, malauradament, no trobareu a cap plataforma ara mateix. Ens trobem a un lloc indeterminat de França, en algun moment indeterminat de mitjans del segle XX. L'únic que sabem és que som a l'únic edifici que queda dempeus a les afores d'una gran ciutat i que hi ha molta gana i misèria. Els veïns de l'edifici han trobat la seva manera de sobreviure. El carnisser, que té el negoci a la planta baixa, lloga un dels apartaments de l'edifici a pobres desgraciats que no tarden a ser morts, escorxats i fets a peces per ser intercanviats a canvi de llegums a la resta d'habitants del bloc de pisos. Més o menys això seria la trama de la pel·lícula, no? Que per exemple, a mi aquesta pel·li me la va recomanar el meu pare. Entre setmana vam anar al cine, a la tarda vam dir, és divertida. Bueno, és una comèdia I em va negra. impactar, És una comèdia molt divertida. És una comèdia negra. Val? Molt francesa, molt francesa. Molt francesa. Jo crec que és difícil ser més francesa. Surten cargols i tot, de gent menjant cargols. I és el més escarós de la pel·lícula. O sigui, el més escarós que veureu en aquesta pel·li de caníbals és un tio menjant cargols. No, un francès menjant cargols. La pel·lícula està dirigida per Jean-Pierre Jeunet, que és el director que potser molts coneixereu pel seu gran èxit, Amélie. I Marc Aró, els dos, no? Amélie, una comèdia romàntica on ningú es menja ningú. Però que també és molt francesa. Sí. No surten les cargots, però bé. Marc Caró va desaparèixer del mapa totalment, Sí, col·laboraven molt, van començar junts a fer I surt a la curtmetratges i tal. Van fer junts la següent, també, la de la Ciudad de los Niños Perdidos, i llavors Janet Setmana Alien, Alien 4. Aquesta pel·li va obrir les portes a Jean-Pierre Jeunet a fer Alien 4, o sigui, va obrir les portes a Hollywood d'aquest Caró senyor. va fer una pel·li sol que no va funcionar gens bé i Janet anar fent cosetes. I surt Amélie, que va patar-ho molt fort després de tot No, perdó, volia dir després d'Amélie. Fa un parell d'anys va fer una pel·li, va estrenar una pel·li a Disney, a Netflix. Que amb l'Odrit a tu, si no recordo malament, també. No, sé que no tenia molt bones I surt a la pel·li, Marc Aró. Sí, és un dels que estan sota terra. De fet, la Ciutat de los Niños Perdidos havia de ser anterior, el guió és anterior, però no van aconseguir els diners per fer-la i va ser l'èxit de Delicatessen, perquè era una pel·li que passava tot en un edifici i era més fàcil de produir, el que va fer que l'altra pel·lícula es fes realitat també. No és el tema, però la Ciudad de los Niños Perdidos, vaya palla mental de pel·lícula. Bueno, que aquesta també, Déu-n'hi-do, sí. Aquí. Aquesta la compro tota jo, Vull dir, és super a favor, de la pel·lícula. Tercer pel·lículon, no us ho penseu, però que m'ha encantat. No que recordava que funcionés tan bé i fos tan divertida. Jo la recordava millor, fins i tot. Jo no és el jo meu cas. Tio. Hi ha coses que a mi que el tio protagonista sigui un pallasso me'l toca molt. Terrifier, Terrifier. No posis els teus problemes a la pel·lícula. És un problema teu, no de la pel·lícula. Hòstia, tio, jo estic esmorzant i surt el tio. Bueno, per anar referents a aquells que més o menys tothom pot tenir el cap, com és el superèxit d'Amélie, si recordeu Amélie, un dels punts forts de la pel·lícula és la seva estètica supercuidada, no? També és el cas d'aquesta. El que passa una mica més barata, però sí, hi és. Aquesta cura per la imatge. Hi ha una cura per la imatge, el que passa que aquí hi ha una aposta clara pel lletgisme. No? Sí. És aquell corrent artístic que valora estèticament allò desagradable, allò repugnant, allò lleig, no? No m'ho vaig apuntar. I veient-la vaig pensar... És que no. I veient-la vaig pensar que Amélie, aquesta pel·li, són dues cares de la mateixa moneda. Perquè s'assemblen molt, però aquesta és la creu i Amélie és la cara, diguem-ho així. I aquesta juga més amb gags, no? Té molts moments que són gags. I slapstick, fins i tot. Molt humor I d'aquest les físic. dues, una cosa que els uneix les dues és que són molt barroques visualment. No només que tinguin una estètica I molt primeríssim pla, pla que t'avala, tio. Tenen tot ple d'elements que, de fet, provoquen que si la veus més d'una vegada, enriqueix el visionat, la pel·lícula, perquè és molt detallista. Hi ha molta escena, el que és eslàstic, o hi ha escenes musicals, coreografies directament fetes només amb onomatopeies d'un llit que grinyola, una senyora que està expulsant una manta o no sé què, i amb aquests sons que van sonant per aquell bloc de pisos et fa com una mena de sinfonia. Musicalitat. És que aquella escena la tenen... O sigui, es veu molt que
que s'agraden allà. És com, aquesta Sí. escena la tenien molt gravada a foc, en plan de on la colem, aquesta És molt escena. xula, igualment. Sí, és molt xula. És una illa, però és molt xula. Jo no hauria de parlar de colors, però la pel·lícula Per qui no sàpiga, en Dani és daltònic, A veure què ens diu. tota groguenca, no? Bueno, no sé el color... No, Dani. Al revés que Amélie, que és És un verda, color... verda i vermella. No? Colors més vius. No que sí? Bueno, Amélie és verda i vermella. Però en Dani no ho sabia. Però volia dir... Spoiler, Dani, ho sentim. No, volia dir colors vius. No sé, aquesta és més apagada, Sí, més... sí, és més apagada. És groguenca, sí. Sí. Vale. Bueno, al bloc de pisos, al final, el que tenim és una mena de 13 Rueda per Sí. TV de Francisco Ibáñez, no? És los jugos del hambre, si vols. Una combinatòria. I en tenim personatges molt, molt particulars. Des d'aquest senyor que cria cargols i granotes per menjar-se-les i per cridar-los té un pam d'aigua a terra del seu pis. Hi ha dos personatges molt curiosos que treballen fent aquestes menes de capsetes de so Sí. que juguen els nens, que els gires i se sent com una vaca famú i treballen fabricant això a casa seva. El pallasso que comentava en Ferran, que es queda sense feina perquè el seu company, que era un mico, se l'han menjat degut a la gana que hi ha en el món. Bueno, són tots... Això em va fer cada qual pensar més en curiós. Holocausto Caníbal, veus? Com a mínim no es veu. Tenim també uns actors molt escollits pel seu físic. En aquesta pel·lícula ningú és guapo. Ni la noia guapa és guapa. Hi ha una mica de l'estètica, Bueno, la noia és guapa. L'estètica, però la no te bellesa de l'ensenyen- la lletjor. Sí, però Sí. la noia és una noia que, evidentment, en qualsevol altre context seria atractiva, Ja, però aquí te a l'ensenyen més- d'una manera perquè no l'acabis de veure molt, molt guapa. Perquè és una pel·lícula extrema, a més, en aquest sentit. I tenen aquesta cara molt caricaturesca, no? Sí, que això sí. Tenen Són- coses grosses, nassos molt grossos, ulls molt grossos, orelles Són molt grosses. francesos, sí. Bueno, el protagonista té el cabeza i cubo, té el cap quadrat. I fa així... Que surt a Melí, també, el protagonista. Sí. I a la següent. Seria un bon Popeye, aquest tio. Sí. Bueno, és una pel·li que en el moment que va arribar era una proposta molt trencadora, tant a nivell estètic com argumental, i que vist avui, per mi, en Ferran dirà que no, perquè hi surt el pallasso aquest, però per mi aguanta molt bé el pas del temps, cosa que no sabia què passaria com hi enfrontés tants anys després. Per mi ho aconsegueix. És superdistreta, és molt xula, és molt entretinguda, com està rodada a mi m'ha colat perfectament. Va triomfar l'any 91 els Premis Cèsar i també se'n va portar el premi al millor director al Festival de Sitges. L'estil també és, per posar un altre referent que pot recordar, té una proposta estètica, també pot recordar una mica el Brasil de Terry Gilliam. És una Aquesta direcció tan extrema, tan jugar al risc. És una mica Terry Gilliam, Sí. té un punt també d'aquest humor francès Jacques Tati, no? Que tu comentaves de l'slapstick i tot això. Una mica Tim Burton potser també, en algun element. I enfocat amb el canibalisme i el que pot voler dir el missatge de la pel·lícula, us deixo aquí amb unes paraules de Jean-Pierre Jeunet, el director, que va dir: és una comèdia fantàstica en la que la imatge no està al servei de les paraules, sinó a l'inrevés. No cal buscar explicacions filosòfiques ni simbolismes al canibalisme que retrata. Que l'espectador imagini el que vulgui. A qui li recomaneu, va? Jo, com he dit, potser la gent que li agradi tipus làstic o gags, i fins i tot pel·lis mudes. No sé, l'humor aquest, no?, de les pel·lis mudes. Al començament de la pel·li parlen superpoc, Sí. De veritat van parlar més, però al començament tothom va l'oceu en aquell bloc. Jo, per recomanar-la, utilitzaré un terme d'aquests que és un concepte que tant pot ser de rics com de pobres, a la pel·lícula és de pobres, però els rics també l'utilitzen, que és... Jo li recomano a la gent que fa dejuni intermitent. Els que fan dejuni intermitent crec que poden connectar molt. Sisè odiós. Caníbal, el musical. Pel·lícula de 1993. Algú va dir en algun moment: faré una pel·lícula sobre un cas real de canibalisme. I serà un western. I serà una comèdia. I serà un musical. I com que ningú li va parar els peus, va acabar sortint aquesta pel·li que ara tenim entre mans. La cosa va de que resulta que hi ha un grup de miners que s'han de desplaçar fins a l'estat de Colorado per buscar feina i contracten a un guia que els porti fins allà. Bàsicament, la pel·li és el viatge d'aquest grup humà de tarats mentals a través de la geografia americana, i la història del viatge l'explica aquest guia a una periodista des d'una cel·la de la presó a l'espera de judici, acusat de menjar-se els seus companys d'aventures. I és que el viatge a vegades es fa llarg i t'entra gana. Aquest senyor en què es basa la pel·lícula, que és l'Alfred Packer. Sabia que tu portaries aquest punt.
És que històric. vaig mirar, perquè vaig llegir que era una història real, vaig dir, Sí. hòstia, vaig En aquest buscar... cas Ho diuen, en la aquest pel·lícula. cas Vaig sí, buscar, no? però ho diuen, però també ho diuen La matança de Texas. I vaig dir, a veure si és veritat. I resulta que és una de les 4 persones condemnades per canibalisme a la història dels Estats Units. I l'única a Colorado, si vols. La Hi ha peli... sempre algú que busca una mica més, eh? La peli... La peli és un western, com dèiem, i també és una comèdia. Pot semblar estrany aquest còctel, però és bastant més freqüent del que podríem imaginar. I trobem títols com La Ingenio Explosiva, amb Jane Fonda i Lee Marvin, Sillas de Montar Calientes, de Mel Brooks, com suposo que és de les primeres que us ha vingut al cap, Tres Amigos, Steve Martin, Chevy Chase, Martin Short, alguna barrejada també amb acció, com Maverick de Mel Gibson o el Shanghai Kid del Jackie Chan, o Mil maneres de morder el polvo del Seth MacFarlane de Padre de Família. I per últim, Un moment, a veure. menció especial a Aquí llega Condemor, No, chiquito no, de la Tio, pensava que calzada. anaves a dir aquí llega Trinidad, le llaman Trinidad Ai, d'en Terence Hill, tio. Spencer, Terence Hòstia, Hill. Ferran, m'has fallat aquí molt fort, eh? No sé si has dit els germans Max. no, bueno, no volia fer-ho llarg. A veure, sí, no, això no és l'1, 2, 3. Fas un llistat i de seguida sorgent dient no has dit això? Escolta'm una cosa, aquí no sé si veu que hi ha una part autobiogràfica, perquè el director de la pel·lícula, i guionista i actor principal, es va basar o sigui, un dels motors que mouen aquest personatge és que el seu estimat cavall l'abandona. Per escriure aquesta història es va basar en la història de la seva nòvia, que el va abandonar poc abans de casar-se. Li posa el mateix nom. Va volcar tot això i va posar el mateix nom al cavall. Va dir que, segons ell, li va posar el mateix nom perquè el cavall deixava que la muntés qualsevol. Anem a posar noms a aquesta persona. Si aquesta pel·li ha conservat un mínim de transcendència és simplement pel fet que és l'òpera prima de Trey Parker i Matt Stone, els que posteriorment es farien conegudíssims per la irreverent sèrie animada South Park, sèrie de la qual també se'n va fer una pel·lícula i que, sí, era un musical. Sí, és que jo crec que de les poques virtuts que té aquesta pel·lícula, poquíssimes, o sigui, té gràcia com a òpera I estem prima. gratant molt, dient una virtut. Però una de les poques virtuts és que les cançons funcionen. Buah. Sí. Buah. No sé si estic dintre d'aquest vaixell. Està solíssim aquí, Marc, està solíssim. No. Jo me vull, jo em vaig, no vull saber res. No, o sigui, les cançons tenen aquest tipus de cançó que dius, aquesta cançó l'estic sentint per primera vegada, però tinc la sensació que ja l'he sentit moltes vegades, de que t'entren molt bé. I em recordo una mica... Aquest efecte també me'l causen les cançons dels Monty Python. Quan jo veig una cançó dels Monty Python, penso que aquesta cançó ja l'he sentit abans. Hi ha un salt de qualitat. Hi ha un salt de qualitat. Era fan, el director. És que la pel·li fa un humor absurd que jo crec que intenta copiar els Monty Python. El que passa és que no li surt. Jo puc citar en Ferran? Sí. Crec que té masses cançons. Les podeu trobar a Spotify, ja estan. No, però el director era fan, és veritat, de Monty Python. Sí, no, és que es nota. La veritat és que no. Jo crec que fa un intent de fer Los Caballeros de la Mesa Quadrada i mal. Sí, fatal. A veure, és una pel·li d'un tio estudiant que està fent una pel·li... És que és una pel·li universitària. No ho hem comentat. És que la pel·li va ser... És que us aneu a altres temes. La pel·li originalment va ser un tràiler fals d'uns 3 minuts que va realitzar en Trey Parker mentre estudiava a la Universitat de Colorado, però broma, al final es va convertir en un llargmetratge gràcies a la intervenció de la productora americana independent més casposa i popular de tots els temps, la Troma. La Troma va dir, què vols, calés? El Francesc treu les ulleres. La Troma va anar a Trey Parker i li va dir, què vols produir, què vols fer una pel·li d'un western de caníbals i que la gent canta? Aquí tens la meva pasta. La Troma, recordem, és responsable de títols com El Vengador Tóxico, Mutantes en la Universidad o Los surfistas nazis deben morir. Pel·lis que deus haver vist totes. N'he vist alguna, sí. De fet, la bona és la de Mutantes en la Universitat. És una trilogia, és una trilogia. És una saga. N'hi ha 3. En aquesta pel·li... La Kabuki Man també està bé, però bé, és igual. Torno al meu, torno a les cançons, que m'havia quedat una cosa així per...
Jo a mi que m'agraden molt els musicals, m'agrada molt aquest rotllo que té de musical antic, que quan acaben tots de cantar es miren i fan i acaben rient. Hosti, aquestes coses m'agraden. Humor absurd que afegeixen, no? Sí, però vull dir que es nota molt que veu de la font dels musicals autèntics i que... Sí, és una paròdia d'això. Sí. Veu de la font i, jo què sé, es mulla els peus a la font i marxen corrents. I si pixen, si vols. Sí, pixen també, sí. El més sorprenent, o de les coses més sorprenents, després de veure aquesta pel·li, vaig anar a Film Affinity, té quasi un 6. Aquesta pel·li, que la trobo horrible. Diguem-ho ja. És fluixa, és molt fluixa. Sí. Aquesta pel·li la vam ficar a la llista de les 8 de caníbals i jo la vaig veure un dia esmorzant i vaig enviar un WhatsApp a la resta dient tios, en sèrio? Voleu seguir endavant amb això? I va dir, bueno, va, perquè és el Trey Parker i el Matt Stone, doncs tira. Nivell, també diguem-ho, vull dir, això van agafar roba del besavi, se la van posar, barbes postisses de Badulaque. Però és molt televisiva. És una pel·li que pots gravar amb una rua de carnaval, agafant la gent que va de Mujeres caníbales és Ciudadano Kane, no? De producció. Sí. És que jo crec que la barba postissa també crec que és com un gag a l'estil Monty Python. Crec que és buscat que sigui tan cutre. Home, és que sí, és allò de dir, com que no podrem pagar cap que sembli mínimament real, anem a una que sembli totalment mentida. No? Jo crec que és això. Jo vull fer un incís amb la vessant universitària de la pel·lícula, perquè sí que està a la universitat quan la van fer, i hem dit que està basat en un personatge real, que és de Colorado, precisament, el personatge real. Per què parla tant de Colorado, Francesc? No, perquè és on passa l'acció de la pel·lícula, tio. Quan dius que és de Colorado no vols dir que sigui el vi, sinó que és d'un lloc que es diu Colorado. A la universitat on van estudiar en Parker i en Matt Stone hi ha una cafeteria, pensem que és un caníbal real de la història, una cafeteria que s'anomena Alfred Packer Grill, la cafeteria. I a més, hi ha un dia que se celebra cada any que es diu Alfred Packer Day amb un concurs de menjar carn crua. Posar humor a la tragèdia que va succeir. Bueno, ha passat suficient temps, no? Suposo, per fer-hi humor. La pel·li aposta totes les seves cartes a l'humor. Està mal dirigida, està mal interpretada, no té ritme, és avorridota, però durant tota l'estona confien que, com a mínim, farà riure l'espectador. No sé, vosaltres, a mi em va fer un total de 0 unitats de riure mentre la vaig veure. Res. No aconsegueix. Tens la sensació que ells es creuen molt més graciosos del que en realitat estan sent en aquesta pel·lícula. Bueno, que no dic que no tinguin gràcia, perquè després s'ha demostrat que sí, South Park a mi em fa molta gràcia, però veient aquest producte és com, ostres, fixa't que a South Park tenen molta gràcia no interpretant elles les bromes, sinó fent uns dibuixos animats que interpreten les bromes. I això fa que l'execució sigui totalment diferent i en allà els hi funcioni. Aquí, com que són molt limitats a nivell d'actor... També van fer la pel·li aquella de titelles tan dolenta. Sí. Vull dir que tenen més d'un... Orgasmo. Sí, més d'un producte que... Els hi ha funcionat South Park i... No? Team Amèrica. Team Amèrica, exacte. I South Park, curiosament, la pel·lícula també és un musical, eh? Com aquí. Perquè saben fer cançons. Eres un cabrón. Qui recomanem? Mira, si voleu... A ningú seny, com he dit abans. Us puc treure d'aquest embolic llegint, perquè sabia que ho preguntaries i com que no tenia allò. El consens crític de Rotten Tomatoes és el següent. Va. Si a la teva vida decideixes veure només una comèdia negra sobre un explorador de la vida real que es va acabar menjant els companys de viatge, mira Caníbal de musical. Setè odiós. Havíeu dit Tim Burton? Aquí teniu Sweeney Todd, el barber diabòlic de Fleet Street. Aquesta la fas tu? Sí, és un musical, tio. Hòstia, però també em va agradar molt la tabarra amb aquesta. Estic super perdut avui, Segon tio. musical d'avui, eh? Qui ho havia dit? El tòpic és Caníbals. A Caníbals, 2 musicals. Bueno, en anglès és Sweeney Todd, de Demon Barber of Fleet Street, de l'any 2007, que podeu trobar a Max i a Movistar, i si la voleu veure en català, a Max és en català, a Movistar no ho sé si és en català, suposo que no. Bueno, això és la història d'un personatge també que forma part de la llegenda negra de Londres, és a dir, personatge teòricament real, i que té... Personatge de Londres. Sí, però no ha transcendit tant com a personatge real com, per exemple, Jack el Destripador. I que té nombroses adaptacions literàries i teatrals. Sí, és de veritat el personatge? Jo tenia entès que era de ficció i que hi havia diverses obres de ficció sobre el mateix. Sí, però teòricament... Com tota bona història de ficció... Està basat en un personatge real. Val? Com el rei Artús. Què hi ha de real en el personatge que ha acabat transcendint? Això ja és el que queda una mica més difús.
En Benjamin Barker era un barber de Londres victorià que va ser acusat falsament i empresonat pel malvat jutge Turpin, que tenia la intenció de prendre-li la dona. 15 anys després, Barker torna a Londres a la recerca de venjança. Per fer-ho, recuperarà la seva feina de barber amb el nom de Sweeney Todd. En aquest punt entra en escena la senyora Lovett, que regenta una botiga de pastissets de carn just a sota la barberia. Junts trobaran una aliança perfecta, ja que la set de venjança de Sweeney Todd permetrà resoldre el problema d'escassetat de carn pels pastissets de Mrs. Lovett. A l'últim programa vam parlar de West Side Story, Ferran. Sí. Aquest és un altre musical, també de Stephen Sondheim, que s'ha adaptat al cinema. Si no volies caldo, aquí tens 2 tasses. No, jo, a favor, S'ha de dir que aquest és un musical que té molta música, però no té tantes escenes de ball. No sé si això et compensa. No em molesta el ball, em molesta... Masses cançons. Hi ha vegades que les cançons no deixa avançar la trama. Ara veniu a mi, No, Vic, no. Jo igualment, és com dir que pel·lícules d'acció on la lluita s'allarga. L'escena d'acció és molt llarga, hi ha moltes hòsties. La trama no és que estigui avançant, però és xulo, com a espectador, si t'agrada aquest gènere i tu connectes amb aquest gènere, veure una escena d'acció molt ben coreografiada, on hi ha certes flipades que et poden interessar més o menys. I passa el mateix en el cinema musical. El problema que té Sweeney Todd és que qui canta Johnny Depp. Sí, això I Helena Bonham Carter. És nefast. Bueno, sí que és cert que en aquestes... O sigui, per exemple, si parléssim d'un musical amb el cap, cantant sota la pluja, sí que la trama argumental para per fer una cançó, moltes vegades. En aquests musicals que venen del teatre musical, en general el que passa és que et segueixen explicant la història de forma cantada. I aquest és el cas, per exemple, de Sweeney Todd, que, com dèiem, que és una pel·lícula del gran Stephen Sondheim, i en parlem una mica d'ell, ja que va estar implicat directament en la pel·lícula, que es va estrenar pocs anys abans de que morís. És el compositor que ha guanyat més premis Tony de teatre, un total de 9. I com a curiositat també us diré que va guanyar un Òscar, que l'Òscar, per qui no ho sàpiga, són al cinema el que els Tonys són al teatre, per la cançó de Dick Tracy, vale? que bastant no l'oblit. Té un musical a la pel·li molt bé, i Sondheim explica que va fer el musical, pensant en una banda sonora de Bernard Herrmann, que és el compositor de Psicosi o de Vertigen. I si tu treus les veus que canten i escoltes només la música, sí que t'ho pots recordar bastant. A mi m'agradaria destacar en aquest sentit la cançó Little Priest, que es pot traduir com una mica de mossèn, i que il·lustra el moment, com dèiem, la cançó que fa avançar la història, el moment que els dos protagonistes se n'adonen de com poden col·laborar i ajudar-se mútuament. I ajudar-se mútuament. Un win-win. Amb la gran frase aquesta que diu la cançó, que és que per primer cop els de dalt serviran els de baix. Una mica també aquí de reivindicació social. Lectura classista, també. I a la direcció tenim Tim Burton. Tornem a parlar de Tim Burton ja, no sé si és la tercera o la quarta vegada que en parlem. Especialista en de coses fosques, depriments, i en Johnny Depp. Exacte. Sí. Que és fosc i depriment, també, sí. I en aquesta pel·lícula les decisions que pren, jo crec, a nivell estètic, són molt encertades. I arriscades, És un antimusical, d'alguna manera. Això que tu comentaves de que no hi havia coreografies. És cert, no és la manera habitual de rodar un musical amb aquests plans tan tancats i apostant tot a l'actuació dels protagonistes. A més, el que fa és baixar molt la saturació del color. És una pel·li que gairebé és en blanc... No és en blanc i negre, però gairebé és en blanc i negre. Tons molt vàlids sota l'estona. I el vermell així... I el vermell de la sang, que sembla una pel·li de la Hammer, no? De lo vermella que és aquella sang. Vermell radioactiu. I només és en color viu tot el que és els flashbacks de quan t'explica la història de quan ell era feliç abans de que el George Turpin es posés entre el matrimoni. Jo sí que tinc un problema amb l'estètica, que em sembla que com que han vellit una mica aquest Londres boirós, que es veu que són escenaris reals, o sigui, no és digital el fons de la història. Però es veu com desdibuixat, o li fan com un filtre d'alguna manera que a mi no m'enriqueix, o no m'acaba d'entrar o sigui, la fotografia de la pel·lícula. Vosaltres no heu tingut problema amb això? I no només la fotografia, per mi també el moviment de càmera, que hi ha un moment que va molt ràpids, com si fos el que dius tu, tipus digital, no sé. Això és un detallet, això, de la pel·li. Jo parlo una mica del to general. No, però sí que t'entenc el que vols dir. També estem parlant de Tim Burton,
en un moment en el que Tim Burton estava en la merda. Dintre de... Ja dura, Encara està en la merda, sí, no? En però vull Tim dir que Burton. després, des que vam entrar al segle XXI, potser, perquè crec que la de Sweeney Todd, no, la del... Sombras tenebroses? No. Big Fish? No, vull dir, el Jinete sin cabeza. Ah, Sleepy Hollow. Després de Sleepy Hollow va haver-hi com... I Sleepy Hollow és el 99 o por ahí. Sí, crec que sí. Per això dic que durant el segle XXI el tio no va fer res de bo i... pràcticament. Continua així, Però que com a mínim amb Sweeney Todd sembla que aconseguia treure una mica el cap. Sí. No és de les seves millors pel·lis, No. Clar. Però parlant de segle XXI... Està en un moment, està en un moment baix i de fet és d'alguna manera el segon musical de Tim Burton, perquè recordem que no és el director, però bueno, és el creador de Malson abans de Nadal, val? I va decidir fer aquesta pel·lícula perquè l'havia impressionat molt de petit quan va veure un musical al teatre i diu que li va divertir molt això de veure una obra de teatre amb tanta sang. Ja. És un gran guinyol, no? L'obra de teatre en què es basa. Sí. Abans havies comentat Johnny Depp, no? Tenim en l'apartat interpretatiu, el tenim amb ell. Johnny Depp, sí. El cantant. Sí. Fa un paper molt contingut, les instruccions de Tim Burton, que tampoc no es caracteritza per ser un gran director d'actors, li va dir: tu només t'has de quedar aquí i pensar mirant cap a la finestra, i això realment ho executa a la perfecció. El problema és això, que cantar... A veure, no és el desastre de Pierce Brosnan a Mamma Mia, que allò és que et surti sang de les orelles, però està clar que amb un bon cantant, o si haguessin doblat les cançons, com es feia amb molts musicals abans, la categoria de la pel·lícula, el nivell de la pel·lícula hagués pujat. Li falta punch, en aquest sentit, per culpa del protagonista. A més, hi tenim altres actors així anglesos, típics de saga de Harry Potter, com la Helena Bonham Carter, en el paper de boja de Mrs. Lovett. Què li passen aquí, a l'Helena Bonham Carter? Què vols dir? No sé. O sigui, sempre fa una mica de pinta d'acabar-se de llevar. Però aquí és increïble, tio. Bueno, increïble. Clar, si sou seguidors de Harry Potter, recordeu que no hi ha ningú com ella per fer papers de boja, no? I aquí realment ho torna a abordar, ho fa superbé. Sabeu que la Helena Bonham Carter, no sé encara ho és, en aquell moment era la parella de... No, Ària no. És la Mònica Bellucci, Sí, actualment. bueno. La parella en Tim Burton actual... Vale. Bueno, en aquell moment eren parella i en Tim Burton tenia dubtes de si l'estava escollint pel paper perquè era la seva parella i que li veia totes les gràcies i totes les virtuts. Jo no tinc cap dubte sobre això, però d'acord. Sabeu què va fer? Va agafar i li va dir a en Sondheim: et passo els vídeos amb totes les persones que jo veig pel càsting i tal, i pel mig hi havia ella. I en Sondheim li va dir: aquesta és l'actriu que Això és el que explica en Tim Burton. Això és el que explica en Tim Burton, exacte. En el paper del jutge hi tenim també l'Alan Rickman, el professor Snape també de Harry Potter, i algun secundari que també el reconeixereu d'aquesta saga. Si sou una mica més granadets, l'Alan Rickman és el Hans Gruber que surt a La jungla de cristal. De punt de fer un spoiler, I també hi tenim a Sacha Baron Cohen, el famós Borat, que interpreta el millor barber de Londres abans del retorn de Sweeney Todd. Tornant al musical, dues curiositats. La persona que va immortalitzar aquest personatge de Mrs. Lovett al teatre, sabeu qui va ser? Angela Lansbury. Angela Lansbury va ser el que va fer aquest paper de boja. La famosa Jessica Fletcher de S'ha escrit un crim, amb una veu bastant millor que la de la Helena Bonham Carter. I també us diré ja experiència personal. Per mi, una de les primeres grans experiències teatrals que vaig tenir a la meva adolescència va ser anar a veure aquesta obra de teatre. El muntatge que va fer Mario Gas amb Constantino Romero i Vicky Peña. Jo crec que el vaig veure en DVD, aquest. No hi vaig anar, però en DVD el vaig veure. Com que ningú ningú pot lluitar contra un impacte de la meva adolescència o de l'adolescència de qualsevol, per mi és de lo millor que he vist mai. La Vicky Peña és la millor Mrs. Lovett que em puc imaginar i, fantàstic. Jo voldria fer un incís sobre aquest tema del musical, i és que és curiós perquè, igual que el silenci dels senyells va intentar amagar una mica el seu vincle amb el cinema de terror, aquí va passar el mateix, que la promo de la pel·lícula va amagar que era un musical. I molta gent va anar al cinema... Sí, per culpa de gent amb prejudicis com tu, Ferran. No. Molta gent va anar al cinema i quan va veure que els protagonistes començaven a cantar, es va aixecar i va marxar.
Bueno. Jo recordo que no sé si la vaig veure amb vosaltres, o com a mínim la vaig veure amb Ferran, aquesta pel·lícula. Sí, que sí. Em va agradar molt. És un musical, que jo normalment els musicals no és que sigui molt fan, i em va agradar molt. I en aquest cop m'ha passat com li ha passat a en Ferran amb Delicatessen, que no m'ha impactat tant. No sé si... Jo crec que l'estètica... A mi també, amb aquesta també m'ha passat el mateix. Jo crec que en aquest cas sí que l'estètica ha envellit una mica, eh? Jo ho sento bastant així. Sí. Bueno, abans de preguntar-vos a qui li recomaneu, jo primer us recomano que si heu d'anar al barber, assegureu-vos de que no tingui cap trauma del passat que us pugui perjudicar. I a qui li recomaneu? No sé. Té rotllo... Les pel·lis de... Mònica Bellucci. Les pel·lis de Sherlock Holmes últimes que va fer amb en Robert Downey Jr. Sí. No té un rotllo així més fosc? Sí. Bueno, no sé, el rotllo gòtic, si li agrada, no sé. Aquest Londres sí, gòtic, fosc. Sí, fosc, no sé, Sí, però no. Té un rotllo una mica pulp, que la pots vincular, no? Bueno, sí. És una pel·li molt bartoniana, que fans de Barton jo crec que l'han de veure. 8è odiós. Crudo, Grave, pel·li de 2016 que no es pot veure a cap plataforma. De què va? Justin és una noia que acaba d'entrar a la facultat de veterinària, on també hi és la seva germana gran Alexia. Tota la seva família és vegetariana, però després d'una novetada on l'obliguen a menjar carn, Justin començarà a experimentar una atracció cap a la carn en general cada vegada més accentuada. Perdona, l'obliguen a menjar carn? O sigui, no li posen un plat de filet mignon amb una copa de Chianti. Ja. L'obliguen a menjar un ronyó de conill cru. Sí, bueno, carn ja. Sí, vull dir... Sí, s'ha d'especificar. El context aquí, el context... Sí. No és allò de, prova aquesta hamburguesa, reina. No. Farem un xurrasco. No. Bé, aquesta pel·lícula és la primera pel·lícula de la directora francesa Julia Ducournau, que és famosa perquè només ha fet aquesta, i la Titane, que va guanyar a Cannes. I que també la van fent aquí. Sí, és veritat. També té algun curt, que algun dia en parlarem. Ens va el tema dur, Sí. Uah, tio, és que... Doncs en aquesta pel·lícula... Aquesta la vaig veure dinant. Aquesta pel·li va voler retratar el canibalisme. Ja. Per ella, per la directora, això ho va dir en una entrevista, els caníbals són considerats com uns monstres, encara que no siguin ni vampirs ni homes llop. I va pensar que seria interessant posar l'espectador en la pell d'un d'ells, d'algú que es converteix en caníbal, amb la seva transformació, no? Sí, de fet hem vist moltes pel·lícules on el procés de convertir-se en vampir era un dels temes principals, però això no tant, no? Algú que li dona la vena caníbal de cop i volta i es descobreix com a... És més creïble que et transformis en vampir que en caníbal. Sí, bueno, perquè aquesta pel·li, ostres, jo l'acompanyo totalment en el procés i m'ho vaig empassant, vull dir... Sí. Aquesta pel·li té un mal rotllo. Sí. Que està flotant allà tota l'estona. Però molt ben fet, bueno, a mi m'agrada molt. No. És que planteja, a més aquest dilema moral de dir si els animals i les persones tenen els mateixos drets, és tan poc lícit matar persones per menjar-se-les com matar animals per menjar-se-les. La proposta de la pel·lícula és aquesta, no? Al final. Sí. Bueno, la protagonista és una vegetariana d'una família de vegetarians que perd els papers quan tasta la carn. I jo sempre tinc aquesta por amb els vegetarians que conec. Penso, un dia es cardarà un filet i n'hi ha totes ja. I el perdrem. I et salta la jugular. Sí. I una de les coses que també diu la directora, que no sé si estareu d'acord o no, és perquè el públic no rebutgés el personatge principal, no?, de la Justin, quan apareixia menjant carn per primera vegada, va introduir el context de les novetades, que es veu molt a la pel·lícula, perquè l'espectador simpatitzés amb ella. Bueno, sí. Té un punt de pel·li adolescent, no? Sí. Tot el rotllo de les novetades que hi suma... Però de xungo, o sigui, tu veus aquella novetada i no són les novetades de desmadera l'americana. Ho passes fatal veient, sembla que siguis tu el personatge. L'estil d'universitat que et planteja la pel·lícula a França no existeix. No existeix aquest estil d'universitat. És molt americà. I mama molt de certes pel·lícules, certs tropos de comèdies adolescents i tal, en un to totalment diferent. Això sí. Curiós que aquesta és la pel·li més salvatge, jo crec, o que ho he passat pitjor de tots els que hem parlat avui, excepte el moment animals de Holocaust Caníbal.
Estic d'acord. La pel·li en què més m'ha regirat l'estómac i que més malament ho he passat veient-la, Sí, és veritat que hi ha moments que... És que és sòrdida, Jo la vaig veure al cine, em va agradar molt, però ara, tornar a veure, hi ha moments que fas, ostres, com treure la mirada de la televisió. Però que estem parlant de, no sé, ja en portem 4 o 5 grans pel·lícules. Estem parlant de canibalisme i hem parlat com a mínim de 4 pel·lículons. I al mateix temps, al ser una pel·li adolescent i francesa, té un punt, el rotllo aquest existencial. No? A part del que estem dient del mal rotllo i tal... Us ho fa venir bé, però... No, ho dic de veritat. O sigui, sorprèn lo salvatge que és la pel·lícula i després tot el rotllo aquest que dialoga sobre la identitat, la sexualitat, la repressió, els instints... T'està explicant també el moment de sortir de l'ou, no? De per primera vegada deixar la teva família i anar-te una mica... Fora de la teva zona de confort. Exacte. És un coming of age, que se'n diu. I la relació fraternal entre Justin i Alexia, com es pot veure darrere a la pantalla... Fraternal... Sí, a mi m'agrada molt com la seva relació. O sigui, té els seus alts i baixos, no sé com dir-ho. No. És que, hòstia, saps com no ho diria jo? Que tenen alts i baixos. Així no ho diria. Però hi ha moments a la pel·li que la germana gran passa d'ella i no la vol que la molesti. Tampoc ho diria així. Sí, jo crec... En Dani està com... Hòstia, està amb eufemismes tota l'estona per no dir el que no es pot dir. Ja, bueno. Bueno, jo crec que... Jo tinc germana. Sí. Que jo parlo més cap al final de la pel·li. Cap al final de la pel·li. Jo, estic tot baixos, també. En aquesta taula, jo crec que puc ser l'especialista en germanes en aquest context, no? I jo he viscut coses. O sigui... T'has sentit identificat a la pel·lícula? El dissabte, que era el dia de la compra, al moment del dinar, que s'obria la bossa de patates, allò no podies badar, Et podia faltar un dit si badaves. És que tinc 4 germanes, són moltes. Són moltes boques. Pensava que deies 4 dits. Hi ha una... Perdona. Crec que és molt inoportú el que estic a punt d'explicar. Però crec que... Ho veig aquell moment d'en Francesc de cada programa. És molt inoportú el que estic a punt d'explicar i crec que si està ja no passarà res, o mirem si està ja o no, ¿vale? Que és una cosa que em feien les meves germanes, tio. Perquè la mentalitat aquesta, jo crec que... No sé. Tinc 2 germanes grans, ¿vale? No sé si ho he sentit mai explicat per mi. Però el que em feien les meves germanes grans, que ens portem una edat i les seves dimensions eren molt més que les meves quan jo era petit, era que es posaven sobre meu, m'immobilitzaven, ¿vale? Em tiraven el seu cabell a la cara, d'acord? Que era molt desagradable, i deien una frase que no té sentit, però que el meu jo de nen petit ho patia moltíssim, que era a la polla al viento. Sort que no s'ha fet per bé. A mi em sembla molt pitjor això que les novetades de la universitat de Crudo. Bueno, és aquest espai de cada programa on en Francesc diu la paraula polla. L'hem superat, seguim endavant. És aquell moment que sortirem d'aquí i en Francesc dirà, hòstia, igual no hauria d'haver explicat això. No, ja ho estic pensant ara. No sé, ja parlarem si el tallem o no. Parlant del moment en què per recuperar una mica el fil de la pel·lícula, d'aquesta conversió al canibalisme de la protagonista, m'agrada molt el moment aquell en què fa el giro total, que està en una mena de rave brutal, i ell està asseguda en una taula mirant cap al no-res, amb una cara que em va recordar moltíssim a Jack Nicholson, com el moment que perd la xaveta en el Resplendor. O sigui, és la mateixa cara, exactament. I puc recordar també, ara que ho dius, a l'Aranja Mecànica, en Malcolm McDowell. Que hi ha una transformació que té la protagonista a partir de que es descobreix com a caníbal, no? Aquesta transformació, la pel·li podíem incloure en el subgènere terror corporal. Ara aquesta transformació m'ha Bueno, és que aquesta directora li va. Li va bastant la marxa, amb el terror corporal. Perquè en aquest tipus de terror és on veiem intencionadament alteracions grotesques del cos humà o d'una altra criatura. I la transformació del personatge farà que l'espectador també experimenti aquest canvi d'una manera vibrant. Sobretot quan a sota dels llençols, aquelles que s'està gratant tota l'estona. Quina angoixa que fa. És brutal, això, com està rodat. A mi m'encanta. Molt malrotllera. Sí. Al mateix temps hi ha una mica de tot aquest procés, hi ha una mica d'empoderament femení. Des de que al principi és una mica fleuma,
la noia, i com va agafant força de caràcter i com descobreix la seva identitat i la defensa, tot i que, defensa menjar a les persones, això és veritat. Però que va fent actes de rebel·lia, no? Molt vinculats al sexe femení. Hi ha un que és xulíssim, que és quan pixen dretes. O sigui, és l'acte definitiu, tonto, si vols, però definitiu al mateix temps, de rebel·lia, que és una dona, una noia, pixant dreta. I no hi ha una escena que s'ha recordat de Teen Wolf? Sí. Quan els posen a dintre, ella amb un altre noi. Hi ha moltes escenes que m'ha recordat a Teen Wolf. Que deia dels tropos de la comèdia adolescent. Sí. Hi ha, però moltes, o sigui, d'aquesta pel·li és un Teen Wolf, perquè és un personatge adolescent que es descobreix a si mateix, inclús al final pot recordar una mica Teen Wolf, però bueno, deixem-ho estar. A qui li recomanem a la pel·li? Jo voldria dir una frase... Espera un moment, el que ha dit en Marc és curiós, al final aquest que dius, que pot recordar Teen Wolf, perquè és boníssim, perquè bàsicament és a l'hòstia, els pares també follen. Saps? És això, És això el puto final, Hòstia, ja soc adult perquè ara ja sé que els pares també follen. A qui recomanem la pel·lícula? Jo hi ha una frase que em vaig imaginar per recomanar aquesta pel·li, que valdria per qualsevol altra pel·li dels que hem parlat, perquè imagino la gent que acostuma a dir quan veu un nadó, ai, que bonic que ets, et menjaria. Doncs a aquella gent li recomano aquesta pel·li. Fins aquí el programa d'avui. Recordeu que teniu tots els programes a Spotify, iBooks i al YouTube de Ràdio Calella i que també ens podeu trobar a Instagram i Bluesky amb l'usuari @odiosos8 i jo no sé vosaltres, però pel que sigui, després del programa d'avui, com que se m'ha obert la gana, jo crec que podríem anar a sopar i ens escoltem al següent programa. Adeu!